I ara us vaig a comentar una miqueta, us vaig a fer algunes valoracions. La primera és que crec que amb aquesta edició, que és la número 51, obrim una nova etapa. Jo crec que vam fer un gran esforç, tots plegats, la gent de Recull, la gent de Blanes, la gent de Girona, perquè arribéssim a una fita històrica com eren els 50 anys dels Premis. Personalment, com a president, vaig estar molt content de poder-ho viure, de poder participar i de posar el meu granet de sorra. Però sempre pensava, i a l'endemà? Perquè, clar, aquestes fites, finalment, sembla com si s'acabessin les coses, no? I el que es tracta és de donar-hi continuïtat, no? Bé, doncs ho hem aconseguit, tenim en marxa aquesta nova etapa que d'alguna manera lliga amb una altra cosa que us volia dir, i és que avui tindrem el goig de presentar-vos el llibre Els Reculls, 50 anys de Premis Literaris a Blanes, escrits i coordinats per la Mònica Rabassa i l'Aitor Roger, que després estaran amb mi. Així com també un segon llibre, el llibre dels contes guanyadors i els finalistes del Premi Joan Petit, amb una edició preciosa, amb dibuixos de la Pilarín Vallès i disseny de l'Escola d'Arts i Disseny d'Ur. Per tant, tenim avui aquests elements extres, a banda, evidentment, de donar a conèixer els llibres dels guanyadors de l'any passat. En primer lloc, doncs, us volia dir això, aquesta nova etapa que hem obert amb força, amb il·lusió, ja sé que és una expressió una miqueta ara sigui complicada, aquesta de dir amb il·lusió, però amb il·lusió. Com també m'agradaria constatar la confiança que un cop més ens ha fet l'autoria catalana amb els Premis Reculls. Concretament hem tingut 205 originals, que és un nombre molt elevat, en el conjunt de totes les categories, de tots els premis que es donen, per tant estem molt contents d'aquesta confiança. Dir-vos doncs, que provenen de geografies diverses, i com ara veureu també amb els guanyadors, reflecteix una pluralitat generacional, estètica, etc., molt elevat. Per tant, estem molt contents, ja sabeu, jo sempre he estat un president preocupat pel fet que aquests premis funcionessin bé, però que també fossin un espai de llibertat, un espai de creativitat, sense més objectius que la qualitat literària i el foment de les lletres. Ja podem plegar, sinó que implica un compromís, és a dir, anem a seguir la línia que havíem marcat, fent les millores que puguem, no oblidem, en un moment de crisi, per tant, en un moment en què és difícil tenir recursos, en què, doncs, en fi, d'alguna manera tot es complica, però que gràcies a la col·laboració de tothom i al bon fer de tothom, doncs, tirem endavant. Per tant, fins allà on sigui possible, hem intentat no tocar els premis, és a dir, que els premis continuen igual en les dotacions, en les publicacions i amb la consolidació del Premi Joan Petit, que enguany fins i tot, com us deia abans, ja en aquesta etapa doncs, tenim la bona notícia d'aquest llibre del guanyador de l'any passat del Premi Joan Petit, juntament amb els finalistes, amb una edició molt bonica, com veureu, a banda, evidentment, de l'altre llibre dels 50 anys. No? La nostra idea seria aquesta, continuar en aquesta línia, la mesura que ens sigui possible, doncs, millorar. No?